Per accedir a les xarxes socials de les biblioteques UAB, podeu fer-ho a través de la nostra pàgina web, uab.cat/biblioteques. Teniu Twitter, Instagram i YouTube. Conèixer els serveis i novetats que t'oferim. Posa't al dia del que passa a les biblioteques. Som a un clic. Segueix-nos o comunica't amb nosaltres.